bon dia a tots i totes. En primer lloc, voldria fer constar el condol del plenari a la Rosa per la visita del seu pare. Al setament no va ser impossible acompanyar-te, alliberar-te, però des de penso que primer pràcticament no tenen a conèixer el condol per la mort del pare. El conseqüent seria, atès que s'ha adelantat el ple del divendres que era ordinari, extraordinari i urgent, per tal de poder encabir la moció que és de donar suport al president de la Generalitat de tot el Parlament, hauríem de votar la ratificació de l'urgència de la sessió. Vots a favor? A veure, jo vull fer un incís. A veure, nosaltres, el grup del PSC, està d'acord que s'hauria de fer un ple extraordinari fent el que seria la ratificació de la consulta. Però el que no estem d'acord és que dins del ple extraordinari s'ha inclòs un ple ordinari. Per què? Perquè no s'ha fet amb maneres i forma. És a dir, quan va arribar aquesta convocatòria vam dir, hosti, estem desconcertats, què passa? Que una cosa és un ple extraordinari, un ple que està aprovat un ple que nosaltres tenim que fer sempre ordinaris al final de mes, doncs se traspassi a un ple extraordinari. Què ha comportat això? Ha comportat que nosaltres no hem pogut veure la documentació. Ha comportat que ara a les 13 hores, que sigui la 1, han fet la junta de portaveus, que normalment la fem una setmana abans. Evidentment, si fem la junta de portaveus a les 13 hores, que després nosaltres, allí és la informació, el debat i tot, no podem mirar cap informació i evidentment és difícil de poder fer un ple ordinari. Llavors voldria que tot l'equip de govern que això ho tingués en compte, no solament l'alcalde, sinó tothom. Llavors a mi m'ha estranyat que una persona digui mira, fem un ple extraordinari, un ple mal ordinari, doncs vale, perquè tothom hi estigui d'acord dins de l'equip de govern, i penso que si una persona ho veu més d'altres, doncs hauríem de ratificar. Però bueno, tothom ens coneix i tothom fa el que li sembla que ha de fer. Una mica de votació és el mateix, no? La justificació. Però, esclar, el que no tolerem és que es faci un ordinari fora de l'acord de ple. Que si s'hagués comunicat, i això ho repeteixo, s'hagués comunicat, cosa que no es va fer per part de l'alcaldia, suposo que haguéssim pogut arribar a un acord. Tot i que el senyor alcalde s'hi va fer aquesta proposta, no per part meva, però per part d'altres regidors. I, evidentment, no ho ha fet. Aleshores, vull dir, no se'ns ha donat cap possibilitat. Jo li recordaria, els recordaria a tots, que els regidors, tant si són de l'equip de govern com si són de l'oposició, tenim els mateixos drets. Això no ho hem d'oblidar, encara que hi ha persones que ho obliden. Tot i que tenim tasques i obligacions diferents, però els drets són els mateixos i aquí no s'han considerat. Perquè l'equip de govern sap tota la informació i ho té tot el dia i en l'oposició no ho ha tingut. Per tant, penso que és una falta de respecte. Llavors, penso que en aquest cas tots els regidors de l'oposició no han estat menyspreats i menys considerats. Les coses, senyor alcalde, les pot fer com vulgui, però creiem que el fet d'ocupar un càrrec com aquest comporta ser més elegant, més ètic i més coherent. Hi ha un procés entre els humans que es diu comunicació verbal i, si molt ens apura, comunicació escrita. Li recomanem que l'utilitzi. Llavors, aquest procés de comunicació ens ajudarà a adoptar acords comuns. Per tant, el grup del PSC, vist tot això, ja al veure, i com que no hem pogut agafar i hem pogut mirar tota la documentació, votarem en tots els punts en contra, perquè no hem pogut mirar la documentació i, evidentment, com que no hem pogut mirar, no podem votar. I penso que és de calaix. Gràcies. Una miqueta en la mateixa línia. L'extraordinari està més que justificat. L'avançar en l'ordinari, pensem en aquests moments que no estem fent un flac favor al municipi, perquè nosaltres, com a grup de l'oposició, en aquests moments, jo sí més no, preparar-se el ple una mica de carinys a partir de la documentació que se'ns passi divendres al matí a última hora,
és una miqueta complicat, amb la qual cosa jo vull entendre la posició de l'Anna de dir votarem a tot que no, perquè la Junta de Portaveus les explicacions dels 19 punts dels que conste el ple d'avui, clar, les acabem de tenir ara fa mitja hora. Doncs és una miqueta complicat i a vegades costa una mica ser coherent amb tan poca informació i en tan poc temps per haver-s'ho preparat. Votem primer l'urgència i després l'explicació. Votem l'urgència del ple. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda aprovada l'artificació de l'urgència pel grup de Popular de Convergència i Unió del Partit Popular, l'abstenció del grup d'Esquerra i GIAL i el vot en contra del grup de la Partit Socialista. El dijous al matí, a les 9 del matí, ens arriben els comunicats dient que s'aprovaria el divendres la moció que està del Parlament i que fos bo fer els plens entre dilluns i dimarts. Per tant, nosaltres teníem previst fer el ple ordinari el divendres. Parlem amb l'Anna Ramon si tenia algun inconvenient a fer-ho el dilluns 19 que tinc guàrdia, millor el dimarts i decidim convocar el ple i anticipar-lo el dimarts. Truquem al Pere Expòsito, com a cap de l'oposició, veu si tenia un inconvenient a fer això, diu que no té cap inconvenient. Truquem al senyor Miravet per veure si li venia per tal de no oferir 2 plens a la setmana, perquè el contingut del ple d'avui és el contingut del ple ordinari. I fetes aquestes consultes veiem que tenim una majoria absoluta del plenari i decidim convocar el ple extraordinari urgent el dimarts per tal de complir la voluntat de fer el ple extraordinari per donar suport a la moció del Parlament i per complementar durant la mateixa setmana el ple ordinari que ens corresponeix amb els punts que la majoria d'ells són punts de donar tràmit. Aquest és l'acord que es va prendre i amb aquest criteri es va seguir aquesta alcaldia i tot l'equip de govern. Perdoni, puc fer una pregunta? El grup del PSC està dins de l'Ajuntament de l'Alpicat? Sí. Està representat a l'Alpicat? Per tant, per com és que no va trucar a mi? La paraula cap de l'oposició és uns que era per tu i era la que nosaltres vam entendre que teníem prou marge com per convocar. Però va trucar la senyora Ramonet? No sé, com coincidim. Bueno, però li va comentar que va trucar amb ell, però a mi no. Però encara trobo que és una falta de respecte més greu, En aquell moment, vam deixar un desculpament. Se li va oblidar. I li va donar disculpes per no disculpar. Doncs llavors vull que consti en acta que a mi personalment i a la senyora Rosa se'ns va trucar. Llavors encara trobo més una falta de respecte. Em sembla que la va trucar i no va contestar. Perdoni, miri, a mi no se'm va trucar perquè ara per ara, abans sí que podies dir, és que no t'he trucat, i tu agafaves i miraves i es pot. Però avui dia, pues si un no compte, miri, no em faig dir el que penso, perquè si dic el que penso potser la diré molt grossa. A veure, una cosa és una cosa i una altra és una altra. Miri, a mi no em va trucar ningú, perquè al mòbil surten totes les trucades gravades. A casa meva tinc un contestador i surten totes les trucades gravades. Per tant, no me digui i no em fiqui ja dels nervis que vostè, no se'n rigui, no, que no és per riure, no se'n rigui, perquè és una falta de respecte i que això vingui d'un alcalde, un alcalde que està governant i un alcalde que a més del Consell, i a més de vostè és membre del Consell Comarcal, a mi em cauria la cara de vergonya, la cara de vergonya. No, i deixa'm acabar, encara no he acabat, sisplau, almenys respectin la meva paraula, respectin-la. Penso que això és intolerable, perquè vostè acaba de dir una mentida, una mentida, i que consti amb acte que el senyor alcalde acaba de dir una mentida i que això no és veritat. Si es vol excusar es pot excusar de qualsevol manera, es pot excusar de qualsevol manera, però no amb una mentida. Ja he acabat. No és la meva opinió, és una realitat. No, és una realitat. I aquí acabo. Perdó, que jo per al·lusions, jo quan vaig parlar amb tot el dimarts, de l'únic que es va parlar és de la dijous, perdó, de l'únic que es va parlar és de la Junta Extraordinària i del ple extraordinari i del portaveus. No, ja ho entendre, però tots parlàvem d'anticipar el ple. No, en cap moment, aquí on vaig haver de canviar la guàrdia de divendres per poder estar el divendres al ple, com vaig passar a Josep Soler, per poder estar divendres al ple. Amb la qual és impossible que m'ho digués així, que es digués així. És que no sé pas. No devíem entendre per la voluntat que tenim el privat, la voluntat que tenim el ple de la setmana. Molt bé, aprovació de l'acte de la sessió anterior, sisplau, alguna observació? La donaríem per aprovada. Molt bé, informes d'alcaldia, tal com he dit a la Junta de Portaveus, hem estat reunits amb el director de Serveis Territorials
territorial d'ensenyament i sanitat, per tal de comunicar als presidents de consells locals i als alcaldes de poblacions cap de comarca que el 18 de gener està previst que entri en servei el Consorci Sanitari de Lleida. Havíem fet a petició de l'equip sanitari del Picat la proposta que, atès que es va jubilar el pediatre el senyor César Cornejo, que correspondria al consultori del Picat tenir un pediatre en plantilla. Ens ha agafat diu que a la bossa de treball en ell ja consta la demanda d'un pediatre pel consultori del Picat i que en breu podrà cobrar la plaça. Passem al punt següent, que és l'informe de l'alcalde del compliment de l'article 104 bis de la llei 7.1985, reguladora de règim local. És el tema de, conforme no tenim cap treballador eventual a l'Ajuntament. El punt següent és donar compte del decret de l'alcaldia, que s'ha de donar compte. El punt número 6, modificació del conveni de serveis socials al Consell Comarcal. La modificació del conveni només preveu que els ajuntaments que no paguin la quota mensual dels serveis socials se'ls aplicarà la quota d'interessos corresponents. Hem de votar aquest punt, l'aprovació del conveni. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Voten a favor? Que consti. Vots a favor de Convergència i Unió, Partit Popular, Esquerra Republicana, GIAP i vot en contra del Partit Socialista. Volem que consti en acta el que ens hem referit en un principi, perquè votàvem en contra. El punt següent, el punt número 7, conveni del SOC de la Generalitat amb el Consell Comarcal. És el tema del PO que tenim a la deixalleria, que havia al Consell Comarcal, i és el conveni que s'ha de signar, que pagui totalment el SOC. Voteu aquest punt, vots a favor, vots en contra. És que no em deixen, és que no fa un incís. Això és molt ràpid. Jo solament volia fer un incís quan ell que ho pague tot el SOC. Jo l'únic incís que vull fer, perquè no expliquen, és que si el que seria el Consell Comarcal aportaria la quantitat de 416 euros amb 66 mensuals per treballador. I el compromís de l'Ajuntament és que si en el cas que aquesta prestació pugés més, la ficaria l'Ajuntament. Vull dir que això també es tingui en compte a l'hora de votar. Molt bé, voteu aquest punt, vots a favor, abstencions, vots en contra, voten a favor el grup de Convergència i Unió, Partit Popular, Esquerra Republicana, GIAP i voten en contra el Partit Socialista. Vull fer constar el mateix que he dit abans, no reitero el mateix. El punt següent és el conveni entre el Servei Català de Trànsit i l'Ajuntament del Picat per a la redacció d'un pla local de seguretat viària. És un servei que ens ofereix el Servei Català de Trànsit, que puguem assessorar amb el tema de seguretat viària del nostre municipi. De fet, el dia 8 d'octubre està previst que tinc la delegada del servei a Lleida i el director general del Servei Català de Trànsit a signar aquest conveni. Sometem a votació. Bé, aquí també volia considerar un apartat, que l'Ajuntament es compromet amb una sèrie de coses. I llavors una de les coses que volia fer una puntualització, que seria crear un grup de seguiment de desenvolupament amb la participació de representants polítics i tècnics, policia local i altres persones clau en el seu cas. I llavors jo l'únic que volia puntualitzar és quan el seguiment que el facin els tècnics que siguin tècnics de l'Ajuntament, que evidentment no es contracti serveis externs. Volia puntualitzar això. Jo justificaré el vot d'Esquerra, nosaltres votarem que sí, però sempre, i això és el que he comentat abans als portaveus, sempre que el municipi no perdri l'autonomia per decidir en última instància quelcom diferent del que té aquí el conveni que presentem, perquè una cosa és el que ells veuen i l'altre, i que no sé, proposen, i l'altre és que nosaltres veiem del municipi i diguem, home, tu me proposes que una rotonda, però jo, que hi passo cada dia, sé que una rotonda no és viable, per tant, que l'Ajuntament sempre tingui l'última paraula a l'hora d'acceptar o no les
subscripcions proposades. El conveni d'assessorament mai té obligació de compliment. Voteu aquest punt, vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Voten a favor el grup de Convergència i Unió, Partit Popular, Esquerra Republicana i GIAL i voten en contra el Partit Socialista. Reitero el mateix, per el fet que he votat en contra. Consti en acta. El punt següent és el número 9, segona aprovació provisional de la quarta modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal en referència a la regulació del sistema viari que disposa l'article 123 de les normes urbanístiques i a la disposició transitòria quarta que regula els espais industrials no integrats en la trama urbana de l'entitat. És la modificació de l'amplada dels camins de creu, que està per 25 metres, vol baixar a 6 metres, i per acció inicial vam aprovar la provisional 3 dies abans que s'acabés l'exposició pública, amb el cos d'urbanisme ens exigeix tornar a fer l'aprovació provisional. Una pregunta? Someteu a votació aquest punt, vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Voten a favor el grup de Convergència i Unió, Partit Popular, Esquerra Republicana i GIAL i voten en contra el Partit Socialista. Reiterem el mateix, consti en acta. El punt següent és l'aprovació provisional de la cinquena modificació del Fons del Pecat en referència a la regulació dels usos i activitats de què disposa el capítol 4 del títol 3 de les normes urbanístiques. Això és ficar amb tota la mateixa tipologia tots els magatzems que poden tindre diferents utilitats de taller i que deia situat en el redactat del POM. Ara s'ha quedat l'aprovació inicial, no ha hagut al·legacions i passem a l'aprovació provisional. Alguna observació? Aquesta votació de punt, vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Voten a favor el grup de Convergència i Unió, Partit Popular, Esquerra Republicana i GIAL i voten en contra el Partit Socialista. Reiterem que també consti en acta. El punt següent és l'assumpció del servei d'enllumenat de l'àmbit de la Unió Terra Ferma. Atès el conveni urbanístic que es va repartir per diferents organitzacions, atès que la Unió Terra Ferma compleix amb allò estricte de l'enllumenat públic, es proposa acordar l'assumpció directa del servei d'enllumenat de la Unió Terra Ferma, facultar l'alcalde i citar l'esmentada entitat i conservació a fi de produir la signatura del conveni. Alguna observació? Dono perquè està clar que en l'últim ple, quan havíem d'absorbir l'organització que anàvem a no complir amb tots els criteris que s'havia establert a nivell de ple, que aquí vam estar fent comptes i realment no complien. Suposo que amb aquests antecedents crec que s'ha resolt una miqueta més conegut dintre d'ell. Tinc a la vostra disposició tots els acords que contemplen el conveni des del punt de vista de l'Assemblea, que posa el 50% d'ajut, les superfícies. Tenim l'estudi tècnic fet per l'arquitecte, tenim el terreny interventor i l'estudi de la pròpia població del Picat, on tenim el consum mig, que en base al consum mig, consum de 600 i pico quilowatts, Terra Ferma està a les 400 compleix perfectament, o sigui, no hi ha cap problema en aquesta organització. Estem treballant amb Tenerife Canaina perquè hem de fer algunes modificacions fins que nosaltres no ho absorbim. Tenim alguna altra organització que no complia en principi tot el que demostra el conveni i està parat fins que compleixin tot el que deixa. Però Terra Ferma fins a la nostra disposició d'això dels estudis. D'acord. Més? No? La votació d'aquest punt, vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Voten a favor del grup de Convergència i Unió, Partit Popular, Esquerra Republicana, GIAL i voten en contra el Partit Socialista. Passem al punt següent. Reiterem el mateix que consti en acta. Passem al punt següent. Enhorabona al senyor de Terra Ferma que m'ha acompanyat aquesta assemblea, que era un repte que teníem històric, ho hem pogut donar compliment. El punt número 12, aprovació del compte general de la Corporació del 2013. Atès que el Consell de Comptes va reunir i s'ha tractat sota el públic, no ha hagut al·legacions, es proposa aprovar el compte general. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Voten a favor del grup de Convergència i Unió, Partit Popular, s'abstenen el grup d'Esquerra Republicana i GIAL i voten en contra del grup del Partit Socialista. Reiterem que consti en acta. Aprovació de l'informe de voluntats
consti en acta. Aprovació de la massa salarial del personal laboral degut a modificació de passar no Carles. Alguna solució? Sometem la votació aquest punt. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Voten a favor del grup de Convergència i Unió, Partit Popular. S'abstenen el grup d'Esquerra Republicana i GIAL i voten en contra el grup del Partit Socialista. Reiterem que consti en acta. Dóna compte de l'execució, punt número 15, dóna compte de l'execució del pressupost del segon trimestre. És preceptiu, es dóna compte de l'execució del pressupost. El punt número 16, es dóna compte del compliment del pla de llums. És preceptiu, es dóna compte del pla de llums. El punt número 17, modificació del pressupost 3-2014. Hi ha una sèrie de partides que estan previstes gastar-les que es canvien de partida. Hi ha uns ingressos per subvencions i per ingressos, majors ingressos, i la modificació es proposa. És bé? Carles. Sí. És 143.492,54 euros. Algun aclariment? Someteu a votació aquest punt. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Voten a favor el grup de Convergència i Unió, Partit Popular. S'abstenen el grup d'Esquerra Republicana i GIAL i voten en contra el grup del Partit Popular. Perdó, Partit Socialista. Reiterem que consti en acta. I arribem al punt estrella de l'anticipació del ple, que és donar suport del món local a la convocatòria de la consulta sobre el futur polític de Catalunya el dia 9 de novembre. Demanaríem al senyor secretari interventor que ens la llegíssim, sisplau. Suport del món local a la convocatòria de consulta sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre de 2014. Com qualsevol altre poble del món, els catalans i catalanes tenim el dret a decidir el nostre futur en llibertat, un dret que està reconegut en els principals tractats internacionals. Un futur que s'emmiralla en una cultura, una llengua i unes tradicions pròpies avalades per segles i segles d'història que s'entronquen ara fa 300 anys amb la guerra de successió i amb els decrets de Nova Planta que aboleixen les constitucions catalanes i les institucions pròpies. Aquest any 2014 també coincideix amb el centenari de la creació de la Mancomunitat de Catalunya com a expressió institucional de la nostra voluntat d'autogovern i amb el 75è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a Catalunya, fet que va comportar la supressió de la Generalitat, l'exili republicà, l'inici de la dictadura i d'una actual repressió que va tenir una expressió especialment brutal en el posterior assassinat del president Companys. Enguany celebrem 5 anys de la primera consulta popular a Arenys de Munt, un fet que ens va fer adonar que aquesta via era possible i que va evidenciar que hi havia molts catalans i catalanes que estaven disposats a tirar endavant i a mobilitzar-nos per demostrar la voluntat majoritària del poble català de voler decidir el futur votant. La sentència del Tribunal Constitucional, anul·lant part de l'articulat de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006, aprovat pel nostre Parlament i decretat pel poble de Catalunya, va propiciar la primera manifestació multitudinària de rebuig a l'actitud del govern estatal de l'any 2009. De llavors ençà n'han estat moltes més, amb la convocatòria de la societat civil i el suport de la majoria de les forces polítiques del país. Vam omplir Barcelona el 2012, vam travessar Catalunya amb la Via Catalana el 2013 i aquest 11 de setembre de 2014 hem tornat a demostrar al món la rellevància i la transcendència del procés constituint un bé que des de la plaça de les Glòries s'ha estès per tot Barcelona. La mobilització popular i cívica de la ciutadania i les entitats han exercit de pressió constant
per a garantir el procés. Una gran majoria social de Catalunya ens ha demostrat en els darrers anys que està a favor de l'autodeterminació dels pobles i que reivindica el dret a decidir i vol exercir-lo per tal de recuperar llibertats perdudes. Un moviment transversal, tant a nivell territorial com social i polític, perquè sustenta l'essència de la democràcia i, per tant, insta el govern i el Parlament a prendre decisions que representin a la majoria dels catalans i de les catalanes. Davant aquesta reivindicació democràtica, els partits polítics no s'hi poden girar d'esquena. Un moviment social que opta per la via pacífica, pel diàleg, per la defensa ferma d'uns objectius polítics clars i que respon al genuí caràcter català, moderat però ferm en els seus objectius, vinculat a tota una història i tradició de compromís i activisme per a la conquesta dels seus drets ciutadans, socials i nacionals. Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar, per a ser creïble i il·lusionant per a la ciutadania, el compromís de totes les forces polítiques d'iniciar una nova etapa del país marcada per la defensa i ampliació de l'estat de benestar, el combat contra l'atur, la pobresa i les desigualtats i la lluita, sense excuses ni treva ni excepcions, contra la corrupció. La nació catalana, amb una llengua i una forma de vida pròpies en l'ordre social, econòmic, jurídic i polític, té dret a la seva autodeterminació com qualsevol altra nació. Aquest dret és un principi fonamental dels drets humans i està recollit en la Carta de les Nacions Unides, així com també al Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics. El Parlament de Catalunya acaba d'aprovar per una majoria àmplia i transversal de les forces parlamentàries la Llei de Consultes Populars no referendàries i participació ciutadana, després d'haver seguit totes les passes que la legislació actual determina. Aquesta llei ha estat avalada pel Consell de Garanties Estatutàries i dona empara legal a la consulta sobre el futur polític de Catalunya. El president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable senyor Artur Mas, convoca la ciutadania de Catalunya per la consulta del dia 9 de novembre de 2014, una consulta que hem demanat i que ens hem compromès a tirar endavant als ajuntaments catalans de forma reiterada. Els ajuntaments garantirem la llibertat individual i el procés democràtic, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer possible la celebració de la consulta de forma coordinada amb el Departament competent del Govern de la Generalitat de Catalunya. Així fem una crida a la ciutadania a participar-hi de manera activa, cívica i pacífica. Acords. 1. Mostrar el suport a la convocatòria de la consulta del 9 de novembre de 2014 per decidir lliurement el futur de Catalunya dins l'exercici dels nostres drets democràtics i prendre el compromís de l'Ajuntament d'Alpicat amb la realització de la mateixa, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer-la possible fer una crida a la participació. 2. Donar ple suport al president i al govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya i als partits polítics que donen suport a la convocatòria i a la materialització de la consulta del 9 de novembre dins el marc legal que és la Llei de Consultes Populars no referendàries i participació ciutadana, aprovada pel Parlament de Catalunya, ja que respon a la voluntat majoritària del poble català i dels seus representants. 3. Comunicar aquest acord en el període de 5 dies des de la seva aprovació al president de la Generalitat de Catalunya i a la presidenta del Parlament de Catalunya i als grups parlamentaris. També a l'Associació de Municipis per a la Independència, AMI, i a l'Associació Catalana de Municipis, ACM, qui ho trametran de forma conjunta al president del Govern espanyol, al president del Congrés dels Diputats, al secretari general de les Nacions Unides, al president del Parlament Europeu, al president del Consell de la Unió Europea i al president de la Comissió Europea. Molt bé, llegida la moció, si vol fer alguna intervenció amb el grup. Atès que som una generació privilegiada per tal de poder veure realitat aquest somni de 300 anys des del 1714 que el van arrabassar
Esquerra Republicana, GIAL, el Partit Socialista, i vot en contra, el Partit Popular. Jo volia fer un petit incís, vull dir que ja ho has dit tu, que és un gran honor poder tindre aquesta votació, i és perquè tenim tota l'obligació democràtica d'apoyar aquest procés. Crec que és un procés que s'està fent democràticament i tots els que tenim un càrrec escollit democràticament tenim l'obligació d'apoyar aquest procés. A part que ens demana el poble, i també esperem que aquest procés serveixi per fer una Catalunya més lliure, més solidària, més lenta. Molt bé. Secretats, ja. Crec que ha de venir una mica a les paraules del Pere, l'enquesta del CEO que va sortir publicada ahir o abans d'ahir, encara ens dona una mica més d'autoritat, ja no només són els municipis o les institucions com el Parlament que tiren endavant, sinó que la gent, en un 88%, crec que és una dada molt rellevant, acceptaria que el poble decidís un moment determinat, tant els que votaran el PP com els que votaran els socialistes com els que votaran Esquerra. Per tant, la fractura típica social que argumenten certes persones, evidentment que no hi és, perquè el 88% és moltíssim. D'aquí a més un 70%, més d'un 70% dels que votarien Ciutadans acceptarien la nova proposta, més d'un 50% dels del Partit Popular, que també té molt de dir, no? Llavors, penso que estem fent el que toqui, el que la societat ens demana i que el que les enquestes reflecteixen. En definitiva, l'únic que demanem és que els que volen dir que no, puguin dir que no. Senzillament, és l'esperit de la democràcia. El que es demana és això, pugui dir cadascú el que cregui oportú. El dret a poder opinar en democràcia penso que és un principi fundamental. Però, el que hi ha d'haver és el diàleg de sords, que és el diàleg que més promou. Suposo que a partir d'aquí esdevindran uns fets i que el dia 4 serà l'assimilar presentar el certificat dels acords de Toné tant al Parlament de Catalunya com a la Presidència de la Generalitat. Estem en un moment que qualsevol fet que farem serà perquè el món es dona compte que el poble de Catalunya té la voluntat i la necessitat de poder expressar el seu criteri. Doncs continuem amb el plenari. Assumptes d'audiència no en tenim cap, passarem al capítol de preguntes i preguntes. El grup socialista ha entrat... Avui m'he fet foto. Sí. Doncs, al moment de votar, repetim la votació. Vots a favor de la moció. Aquesta l'enviarem, la seguiment demana que l'enviem junt amb la votació per tal de poder fer aquest mapa de Catalunya amb els municipis que s'han dedicat a la moció, consells comarcals, diputacions, és una garantia que la gent amb voluntat democràtica podem expressar el nostre criteri. Tal com he dit,